Catalunya. Aquests actes, com ja sabeu, els organitza el CDR Tarragona. Volem donar les gràcies a totes les persones que sou o no d'altres entitats i que gràcies a vosaltres feu possible que puguem reunir-nos totes cada dia, cada setmana. L'objectiu del CDR, Comitès de Defensa de la República, és aconseguir una república catalana, efectiva i sense pactes autonomistes. El dia 1 d'octubre de 2017, el poble va votar i va decidir que volia una república. Això és el que volem. Els CDRs són persones que no volem enfrontaments, que creiem en la democràcia i el dret a decidir i que lluitem per defensar el mandat del poble. És possible que durant aquests dies la gent que va participar en talls d'autopistes o carreteres hagin rebut citacions. Es parla de que quasi 70 persones, algunes de les quals estan avui aquí entre nosaltres, recordeu que podeu contactar amb nosaltres o amb els juristes per la República, que avui estan aquí entre nosaltres i us donarem suport legal, gràcies als advocats que treballen gratuïtament per la causa. Ho recordem novament. Teniu la Caixa de la Resistència, que serveix per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats al govern d'Espanya. Anirem passant la guardiola per si algú pot col·laborar. Una gran companya nostra i participant habitual de les concentracions dels CDRs, s'ha animat a fer un petit escrit que ara us llegirà. És l'Anna. Us preparem? Benvolguts, companys i companyes. A veure, per tot, que ja tenia fet, no ja, que ja fos un altre paper. Al cap de dos dies de tornar doncs, a mirar-me'l, ja el vaig tindre que deixar de costat, perquè doncs, ja no de lloc. En vaig fer un altre, aquest, i ja em sembla que tampoc no de lloc. Però, bueno, dic, ja està bé. Menys mal, espero que des que serveix. A veure, pues benvolguts, companys i companyes. Ja tenim un govern. Ja han tret, diuen, el 155. I el Rajoy, gran sorpresa, ja no hi és. I tenim el Pedro, que ja ha dat la volta amb Puig a Espanya i ha canviat la truita. Però vigilant-nos, a veure què fem. Ah, i l'Aznar també ha sortit, per si calia un altre salvador d'Espanya. Déu-n'hi-do de la setmaneta que hem tingut. N'hi ha per llogar cadires. Diuen que el 25% o el 35% del PIB, segons Margallo, surt de Catalunya. I resulta que ens haurien de mimar-nos, ja no dic estimar-nos, però sí tenir-nos en consideració. Doncs no, tot el contrari, ens peguen, ens difamen i per últim ens tanquen a la presó els nostres respectats polítics. I amb aquestes estem. Però quina és la màxima que sempre us dic? No ens podem permetre el de fallir. Perquè si continuem lluitant, més tard o més d'hora, segur que traurem els nostres polítics de la presó i tindrem una Catalunya lliure, però ens la tindrem que afanyar-nos.
Per tant, visca la nostra gent i visca Catalunya lliure. Lliure! Llibertat! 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 Presos polítics! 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 Llibertat! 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 Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! En cas que es necessiti. Ens adreçarà unes paraules la seva presidenta, Montse Martí Perpinyà, i agrairíem als membres que han vingut amb ella si poden sortir també aquí a l'escenari. Bueno, escenari. Formada tant per advocats com per procuradors, que ens hem unit amb una finalitat o amb un objectiu comú, que és principalment el prestar assistència lletrada a totes aquelles persones que es veuen encausades en tots aquests processos repressius i que entenem que en tot cas vulneren tots els drets fonamentals que puguem tenir. Aquesta associació, com hem dit, ha sortit amb una voluntat o amb una finalitat molt concreta, que és precisament a totes aquestes persones que us podeu veure, que rebeu citacions o immersos en aquest tipus de procediments, pugueu acudir a nosaltres, que formem un equip bastant nombrós de professionals, que d'una forma, com hem dit, totalment altruista i desinteressada, però no per això menys professional, us prestarem aquests serveis, aquesta assistència. Com hem dit, ja s'estan portant des de l'associació diversos casos o diversos temes i evidentment i malauradament en sortiran bastants més perquè s'obriran, s'estan obrint nous procediments amb bastants encausats. És normal que quan la gent rebi citacions, és normal que us atabaleu, que us angoixeu i per això estem nosaltres, perquè us puguem treure una mica de ferro l'assumpte i us puguem informar dels passos, perquè moltes vegades la desinformació també porta molts mal de caps. I el que volem és que en tot moment, qualsevol de vosaltres que esteu en una situació d'aquestes, pues, tingueu aquest recolzament. La forma de contactar amb nosaltres, podeu via sobretot les xarxes socials, la resposta és pràcticament immediata. Tenim el Twitter de Juristes per la República i també tenim també correus electrònics. Si voleu ara després us els donem, tenim diversos, és junta@juristesperlarepublica.cat, info@juristesperlarepublica.cat. Via Twitter també es pot contactar. L'únic que preguem és que us identifiqueu, ens faciliteu un telèfon i immediatament us posarem en contacte amb vosaltres, amb la persona que us sol·liciti. Nosaltres actuem, en principi, l'associació que represento i que representem tots nosaltres, aglutinem professionals tant del sector d'aquí de Tarragona, Valls com Vendrell.
En principi, evidentment, podem actuar a tot arreu perquè no tenim un àmbit limitat, però sí que ens circunscrivim amb aquests partits. Per què ho diem això? Perquè sabem que hi ha causes també que s'estan obrint al Vendrell, que es poden obrir Valls i sobretot aquí a Tarragona. Llavors, possiblement volíem fer partíceps que ens coneguéssiu i que, com diem, doncs estem a la vostra disposició per qualsevol dubte, aclariment, representació i necessitats que pugueu tenir. Moltes gràcies. Notícies de l'Omar Ciani i els seus companys del Comitè de Suport al Moviment Popular Rifeny. Els pares de l'Omar van dir-li al seu fill que si no deixava la vaga de fam, ells també la farien. I l'Omar va decidir deixar la vaga per salut dels seus pares. Havien d'estar fins dimecres d'aquesta setmana, però la manifestació va fer efecte. El líder els va trucar i els va demanar que tornessin a casa, que ell ja l'havien tret de la cel·la de càstig i tornava a funcionar dins de la normalitat, a la presó, però amb altres companys. L'Omar agraeix a totes les persones que vareu passar a donar-li suport i a tothom que solidaritza amb ells. En breu tindrem notícies d'ells perquè volen venir a manifestar-se al centre de Tarragona. I canviant de tema totalment, qui més qui menys, tots hem cantat i rigut una mica amb el grup musical La Trinca. Moltes cançons seves contaven, explicaven de manera irònica el que passava al nostre país. Van tenir a la televisió diversos programes d'esquetxos i actuacions que ens ajudava a tota la família. Tot i que cal reconèixer que molts dels acudits, els més petits, no els enteníem. Ara us posarem una cançó de l'any 1971 on explica que un senyor català vol anar a Madrid i fa molt de temps que no practica el castellà. Talment hi ha per llogar-hi cadires, vull dir que hi ha
musicals i escenogràfics més populars de la dècada dels 70 i primers dels 80, als Països Catalans. La seva original proposta artística es basava en la crítica social i política, sempre amb humor, fent paròdia i amb atrevides posades en escena. Van publicar 38 LPs. 38. El 1970 van fer el primer videoclip de l'estat espanyol, amb la cançó Tots som pops. I entre el 74 i el 78 van organitzar el festival de les 6 hores de la cançó de Canet de Mar, d'on són originaris. Bé, una llarga carrera plena d'èxits. En aquesta darrera cançó que escoltarem avui, juguen amb les paraules faixa i feixistes. És la cançó La Faixa. Us demanaríem que algú balli, si us plau. Que seria molt xulo. Veure, no, jo no puc que tinc la cama parada. Bé, us la posem. Solucions, que no sabeu de bons finalistes, que la culpa és dels maçons i de la...
d'Esplugues, perseguit pel règim del terror, s'ha vist obligat a desaparèixer, deixant enrere família, amics i totes les entitats i col·lectius on participava. El diumenge 10 de juny haurem passat 2 mesos sense l'Adri, perquè et volem a casa, lliure i combatiu. Adri, et volem a casa! Si us sembla bé, per donar suport a aquesta persona, ens farem una foto de grup i la penjarem a les xarxes socials. Això ho farem després de cantar els segadors. Doncs aquest dissabte i diumenge es fa el 2 de juny per la llibertat contra la repressió i per la llibertat dels presos. Serà des de les 3 de la tarda del dissabte fins a les 3 de la tarda del diumenge a la parròquia de Sant Pau, aquí al costat de l'Avinguda de Lluís Companys. Hi haurà actes oberts pràcticament durant tota la tarda i del dissabte i tot el matí del diumenge. Els destacables serien que 2:15, una cosa que ja organitzaven allà a la parròquia, a l'església de Sant Pau, hi ha un concert de diverses corals que cantaran simultàniament tot un recital de cançons patriòtiques. Quan s'acabi a les 11, la idea de tots els participants i tots els que es vulgueu afegir és fer com l'altra vegada, posar un gran llaç groc al carrer, voltat d'espelmes i llegir el manifest del grup. L'endemà a les 12 hi ha una xerrada del Martí Olivella sobre la no violència. I després l'acte d'activitat que comencem dilluns és el silenci contra la repressió i per la llibertat. El lema està aquí a la pancarta que hem penjat allà. Al final de la pancarta també podeu llegir el correu electrònic on tots els que es pugueu adherir i participar-hi algunes hores a la setmana ens agradaria que ens féssiu un correu allà o ara a l'acabar, si voleu, també ens podem quedar un moment i apuntar les persones que dieu que teniu disponibilitat per alguns dies concrets. La idea és que des de dilluns a divendres, en l'horari que estan els jutjats oberts, fem una interpel·lació en general a tothom, però d'una manera més concreta als col·lectius de policies, fiscals i jutges, perquè tots aquells que no estiguin d'acord amb les actuacions que s'estan fent repressives, amb la col·laboració d'alguns jutges, alguns fiscals i alguns policies concrets, doncs que també es moguin i que no guardin silenci, no? Que no facin un silenci còmplice amb això. Doncs res, us animem a partir del dilluns, dia 11, a les 9 del matí, tothom que pugui, que s'inscrigui per ser-hi presencialment, i si no, de 12 a 12:15, mirarem de concentrar-nos al màxim de gent possible i fer mitja hora d'estricte silenci, que serà una forma d'acció no violenta que volem fer continuada fins al 31 de juliol, cada dia de la setmana, i després de les vacances judicials, diguem-ne, a partir del setembre tornar-s'hi a posar. Res més, a l'acabar, si voleu, ens veiem aquí. Cosa a dir, molt breu, que vingui i comparteixi amb nosaltres el que ens vulgui explicar. Bona tarda. Una cosa, el diumenge dia 17, o sigui aquest diumenge no, és el proper dia 17, diumenge, tenim previst una passejada per la platja llarga de Groc. Unitat! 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 Espera, que feia el crit. Visca la República Catalana! Visca! A veure, ja que hem de cantar el cant dels segadors, que és l'himne del nostre país, què tal si calenteu una miqueta la veu? Sí o no? Heu vist la pel·lícula aquella de Sister Act? La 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 la. La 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 la
La, la.